Ens fem el menjar per uns 10 avis que estan una miqueta en precarietat. N'hi ha uns quants que poden venir, venen aquí, els donem una miqueta de caliu, d'esmorzar. Bueno, estem ben vells i ells estan ben nosaltres. I després, els que no poden, els hi portem de les voluntàries, els hi pugem el menjar a casa d'ells. Com abans els barris eren més familiars, perquè abans abans els barris eren barris, no era Barcelona, era Gràcia, era Sants, era Poble Sec, era Sarrià. I esclar, ara tot això s'ha perdut una mica, però abans el que era de Sants pues, estava orgullós de ser de Sants. El que estava de Gràcia era orgullós de ser de Gràcia. Que vaig arribar aquí al barri, doncs mira, l'any 1973. Hi havia casitas de pageses i ara filmeu les Rambles. Una de gent, de banda i banda, oi? Però tot el que han fet les generacions anteriors, no? Pues o s'ha dissol o... Sí, però bé, tenen en compte una cosa, que la generació anterior no ha pogut fer tot el que ha volgut fer. Per motius diferents. Nosaltres córrer davant dels grisos ja era una acció. Però això per sort no ho ha ocorregut. Perquè abans al barri, per començar, es coneixia tothom més. El coneixen més només, per exemple, a les nits. A les nits, quan arribava els crios ja per començar ja jugaven pel carrer. Ja no hi havia la tele ni hi havia tot això. Jugaven a amagar, jocs que hi havia abans. Estamos tan cansados de la situación que estamos viviendo que yo creo que vamos todos con las uñas así. Sí, todo influye un poco. Y cualquier cosa a mí me saltan, explota. Sí. Ara hi ha aquests xavals de Can Vies, que fan una mica de barrer, però el públic els té travessats.